Més de 6.000 tíquets degustació venuts durant la Fira de Sant Ermengol a la Seu d'Urgell amb 48 formatgeries del Pirineu i la convidada de Cadis. El bon temps del cap de setmana ha propiciat una bona afluència de públic amb visitants d'arreu del país. Estem al·lucinant perquè hi ha molts expositors, ens encanta aquesta cultura de proximitat, de quilòmetre zero, de que els petits productors siguin els mateixos que elaboren. Llavors, la veritat és que estem xalant molt. La cita serveix com a punt de retrobament entre formatgers i formatgeres de diferents punts del Pirineu. Aquí ens trobem tots els formatgers d'arreu, que ens veiem un cop l'any i ens veiem aquí. Vull dir que encara que no hi hagi gent, ens agrada venir-hi per la tertúlia i la relació que tenim entre nosaltres, no? I aquest any, que a més hi ha gent, doncs fantàstic. Les vendes han estat bones i algunes de les formatgeries amb ramat propi han esgotat ràpidament el producte. Procurem per tenir llet tot l'any, doncs fer una paridera, la natural que és a la primavera, i una altra ara d'aquí un 9-2 setmanes, per tenir llet de cara a Nadal. Ara és una època que no tenim molta llet, però sí, la veritat és que suposo que no sé si podrem acabar la fira venent tot, vull dir, amb producte, o potser haurem de baixar la persiana una mica abans. La 28a edició del concurs de formatges del Pirineu ha guardonat 45 artesans i el jurat juvenil ha escollit el trèvol del Mas d'Eroles com el millor formatge artesà del Pirineu.